Second set. Survey, Stefan Edberg. De 0 punt de servei pel suec. El tercer que aconsegueix. Ara no ha pogut controlar el seu revés. Boris Becker, 30-0. Està clar que després del trencament de servei en el set anterior, en el quart joc, Stefan Edberg ha caigut d'una manera espectacular. Del 2-1 s'ha passat al 6-1. I és que Boris Becker ho ha entrat tot. De quina manera? I Stefan Edberg no és que hagi jugat malament, però és que davant d'un Becker així realment és impossible fer alguna cosa positiva. Ara sí, Stefan Edberg ha aconseguit moure perfectament d'una banda a l'altra Boris Becker fins forçar l'errada de l'alemany. Potser és l'única manera de jugar a Becker aquesta nit. 40-0. 3 oportunitats per anotar-se el joc inicial d'aquest segon set per Stefan Edberg. Aixecar suficientment aquesta pilota perquè superés la xarxa. 40-15, encara dues oportunitats d'1-0 pel número 3 del món, Stefan Edberg. Aquí el tenim, que s'enfronta al número 2, Boris Becker. Això ha estat doble falta, efectivament. 40-30 és la primera doble falta que fa Boris Becker, que fa Stefan Edberg. En porta 3, Boris Becker. Punt de servei. I Stefan Edberg es col·loca per davant en el marcador en aquest segon set. És la primera que s'enfrontarà en el proper partit d'aquesta jornada. Després d'aquest Becker Edberg s'enfrontarà John McEnroe, dèiem, a Ivan Lendl, cap de sèrie número 1. Si es complissin els pronòstics, Stefan Edberg jugaria l'altra semifinal contra Ivan Lendl. També podria ser que Stefan Edberg, de fet, preferís jugar la seva semifinal amb Lendl, que no pas amb McEnroe. En fi, és difícil saber què és el que passa pel cap del suec en aquests instants. En qualsevol cas, 4-3, servei de Boris Becker buscant el 5-3. Nova errada d'Edberg, 15-0. Ni una sola vegada ha aconseguit trencar el servei del seu rival. ...89 punts ha guanyat amb el seu primer servei Boris Becker, 72 amb el segon. Només 7 punts ha perdut en tot el partit amb el seu servei. El seu percentatge, però, és tan sols del 50%.
entrat a la mateixa línia. 15 iguals amb la canya, ha tocat aquesta pilota. Stefan Edberg es xiula, els espectadors protesten, reclamen que potser aquesta pilota havia anat a fora. A nosaltres ens ha semblat que havia anat a la mateixa línia. Espectacular la quantitat de punts que ha guanyat, el percentatge de punts que ha guanyat Boris Becker amb el seu segon servei. 72 punts, el 72% dels punts que ha jugat amb el segon servei. 30 a 15 ara, després d'aquest nou ace, és el novè, si no anem errats, de Boris Becker. Mentre que Edberg no n'ha aconseguit ni un en tot el partit. Aquí està, 9 a 0 en ace per Becker. Dos punts separen Becker del 5 a 3. Ara s'ha precipitat l'alemany. El servei no era gens bo per pujar de la manera que ho ha fet i ho ha aprofitat perfectament Stefan Edberg. 30 iguals. A 30. Pilota de 5 a 3 pel jugador alemany. Joc per Boris Becker, està a un sol joc de guanyar el partit. Amb un nou punt de servei, Becker ha aconseguit guanyar aquest vuitè joc. El marcador 6 a 1, 5 a 3 per l'alemany. Servirà Stefan Edberg, si no manté el seu servei en aquest nou joc, s'haurà acabat el partit. Forçat anava Becker, era molt difícil que pogués tornar aquesta volea d'Edberg. És 15 a 0. Molt intel·ligentment ha jugat Edberg, deixant la pilota morta just en diagonal d'on estava situat Stefan Edberg. No estava situat Boris Becker, evidentment. 30-0. Fantàstic el punt que han jugat tots dos jugadors, sens dubte el millor del partit. Ha acabat la pilota de Becker anant a fora d'un parell de dits. Déu-n'hi-do els cops que ha donat, els pals que ha donat Boris Becker, i déu-n'hi-do el que ha corregut Stefan Edberg per tornar-los. Aquest és increïble, però l'ha tornat el suec, i aquí Becker hi ha la pilota, creiem que fora. Per tant, efectivament, a fora no, a dintre l'han donat. 30-15, la mateixa línia. Ha anat el cop de Becker. Ara, però, és 40-15. Per tant, dues pilotes de 5-4 per Stefan Edberg. 5-4 per Boris Becker, però.
intenció era bona. De tota manera, semblava que Becker hauria arribat en aquesta deixada, que finalment no ha estat tal perquè la xarxa ha impedit que aconseguís el punt. Stefan Edberg, és 40-30. Que malament ha tocat aquesta pilota a sobrebot el jugador suec. És Dius, a dos punts de la victòria, a dos punts de la victòria, Boris Becker. Avantatge pel jugador Edberg. Pilota de 5-4. Dius un altre cop. Iguals. Després d'aquest passing magnífic del jugador alemany. Un altre cop està a dos punts Boris Becker de guanyar aquest partit i per tant quedar campió del grup Ilian Stas, cosa que li dona dret a enfrontar-se en semifinals al segon del grup Rod Laver o McEnroe Wendell. Espera ara el cop de Becker. Pressionat bé a la xarxa Edberg. I és avantatge un altre cop pel jugador escandinau. Ha tornat a errar de manera incomprensible. Si Edberg falla les volees, està perdut. És el tercer iguals en aquest joc. Amb quina facilitat ha col·locat Boris Becker el seu drive. És avantatge per ell, per tant, pilota de partit pel jugador alemany. Primera pilota de partit de què disposa Boris Becker. Que bé ha servit Stefan Edberg, sorprenent el seu rival, i ha aconseguit un punt de servei que l'ha salvat d'aquesta situació. Iguals un altre cop, quarta vegada que s'arriba iguals. Ha tingut una pilota de partit Boris Becker, que no ha pogut aprofitar gràcies a l'excel·lent segon servei del suec. Que bé ara Stefan Edberg, que es col·loca amb avantatge. Pilota de 5-4 per Edberg. Ha perdut l'oportunitat un altre cop Stefan Edberg. Iguals. Cinquena vegada que s'arriba al dius en aquest joc. I ara avantatge per Boris Becker un altre cop. Per tant, és pilota de partit un altre cop. Avantatge d'Edberg. En aquests moments, avantatge per Stefan Edberg en el novè joc del segon set. Primer set 6-1 per Boris Becker, vist i no vist pràcticament en 28 minuts. En aquest segon set 5-3, avantatge Edberg. I Boris Becker, que ha disposat ja d'una pilota de partit, que ha pogut salvar el jugador suec gràcies a un excel·lent segon servei. Ara
Stefan Edberg té l'oportunitat de col·locar el 5-4. Aquí està, ha salvat en aquest joc Stefan Edberg el que semblava que seria ja la derrota definitiva del jugador suec, i aquest és el marcador en aquests instants. Becker domina 6-1 i 5-4, i en el proper joc serà ell qui servirà. Per tant, doncs, pràcticament cop s'ha tret ara Stefan Edberg, ha agafat de sorpresa Boris Becker. 0-15. La màquina, per tant, segon servei. Molt ajustat aquest servei de Boris Becker. Ha volgut atacar-lo Stefan Edberg i ha errat amb el seu revés. Que bé, punt de servei, punt pràcticament directe, servei molt angulat i voler a posterior, absolutament imparable. 30-15, a 2 punts a la victòria, Boris Becker. Intenció de l'alemany, intentant agafar contrapeu al seu rival, però no ha pogut controlar la seva volea. 30 iguals. Nova pilota de partit per Boris Becker, la segona. Ha tingut una en el joc anterior, però Stefan Edberg ha aconseguit salvar-la. Ara és més difícil que el suec ho torni a aconseguir, perquè serveix Boris Becker, que sense cap mena de dubte buscarà l'ace, que seria el desè. Per arrodonir la festa, vaja. No serà possible. Segon servei. Doble falta. Iguals en el marcador. És la quarta doble falta de Boris Becker. Una n'ha fet Stefan Edberg. Totes les dobles faltes les havia fet, les tres anteriors les havia fet Boris Becker en el primer set, i d'aquestes tres, dues en el... amb un sol joc, concretament en el cinquè.
Dues dobles faltes ha fet Edberg. 4 Becker. Tercer servei consecutiu errat per l'alemany, que ha desaprofitat ja dues pilotes de partit. Ha pressionat molt bé ara Edberg el seu rival. Avantatge per Stefan Edberg, que disposa de pilota de trencament de servei. No ha trencat encara cap vegada Edberg el servei de Becker en tot el partit. Ha tingut oportunitat, una oportunitat en el primer set, en el tercer joc. No l'ha pogut materialitzar. I fins ara no ha tingut cap altra ocasió per trencar el servei de Becker. Està pensant Stefan Edberg, tenia a Becker a la xarxa pràcticament venut i ha errat en el seu revés. És iguals un altre cop. Segona oportunitat de trencament al llarg de tot el partit per Stefan Edberg. Només dues vegades ha tingut una opció per trencar el servei del seu rival. L'alemany Becker, que per la seva banda ha desaprofitat ja dues pilotes de partit. Ara torna a estar a dos punts tan sols de guanyar el set del partit. Segon servei. El xiulet ha delatat el servei dolent. Increïble com s'estira Boris Becker a la xarxa. Torna a disposar de pilota de partit. Semblava que no arribaria, i no només arriba, sinó que deixa la pilota tan amortida que Edberg s'ha quedat sense opció. És un altre angle. Espectacular repetició de l'acció de Boris Becker. Tercera pilota de partit per l'alemany. I s'ha acabat amb un punt de servei Boris Becker. S'anota aquest partit davant de Stefan Edberg 6-1, 6-3. A la tercera ha anat la vençuda, a la tercera pilota de partit. Boris Becker s'ha imposat i d'aquesta manera ha quedat classificat primer.